Escolteu. Però avui que me demostreu que sou capaços de protegir la pedra filosofal, ja que confiem molt en vosaltres. Per tant, voleu de posar en pràctica tots els vostres coneixements i treballar com un autèntic equip amb la vostra casa de màgia. Perquè el vostre objectiu serà trobar el lloc on està la pedra filosofal amagada en l'escola. Missió. Tindreu 60 minuts per completar-la. Molta sort, Escolteu. perquè en cas de que no supereu la prova, la pedra filosofal tornarà al seu lloc en Hogwarts. Vinga, seguim. Homes i maquinetes per treure punta necessites cada dia. No sé què està. La zapata. ¡Aquí! ¡Mira la zapata! Aquí. A ver qué hay. En la 3. Sí, en la 3. Abrir, ¿eh? ¡Ya está! ¡Ya está! ¡A la primera! ¡Bien! ¡La pista! Yo sé también. Vale. A ver, mi,